El golf són sensacions. L'alegria d'un bon cop, l'olor de l'herba mullada, els nervis davant la bola, la sorra del búnker. Estamos en CaixaForum Madrid para recibir a los protagonistas de este interesante videotaller. Chas Jack es un reconocido figurinista con una impecable trayectoria profesional en el teatro. 15 edicions de l'Euskal Herria Sona, 15 concerts que no et voldràs perdre. Los diseñadores de Acciona Windpower utilizan también NX para hacer capturas para manuales mecànicos. La comarca disposa d'una gran qualitat de béns i serveis i un ampli ventall de possibilitats pel visitant per tal de poder gaudir del contacte amb la natura a través de diverses activitats. Con 5 planes de apoyo formativo y económico pensados para ti, a tu medida. La seva funció és limitar la freqüentació humana i l'accés dels vehicles motoritzats a les zones més sensibles. Entra ahora en www.emp-online.es. Vine al Fòrum de Barcelona amb els amics i la família a viure totes les aventures que puguis imaginar al primer parc d'aventura dins la ciutat. 1933. Pierre Geisó toma la direcció de la companyia. La nostra constant expansió és fruit de la vostra confiança. Gràcies per aquests 25 anys.